Si no canvia. Perquè de moment no, eh? Ah, oi? Pues, no, està gravant, en teoria sí. Perquè ara sí, ara sí. Vaya tela. Okay. Vale? De, menos mal que després hacen el copy-paste. Hola, bona tarda. En setembre, la darrera jornada, les primeres jornades de commemoratives per el Dia Internacional de les Dones i les Nenes a la Ciència. Avui comptem amb la Marta Flórez, com a part de l'ICAC i del Departament d'Educació de les Amendes de la Perpètua. També comptem amb la doctora Aguila Fidel, amb la doctora Lídia Colominas, amb la doctora Ana Pastor i la doctoranda Paloma Zarzuela, en la que podem conversar en aquesta primera jornada, que jo estic molt content també perquè, d'alguna manera, vosaltres formeu part del que ha de ser com el primer any i la primera pedra a una campanya que es desenvoluparà en els següents anys, en què jo crec que serà interessant poder tornar a la presencialitat, que serà molt per el tema de que sigui com més, no sé, d'alguna manera treure aquesta part negativa del tema telemàtic, no? Perquè crec que és per moltes coses, i també doncs, anar incorporant activitats. Jo, com ja tindré el vostre contacte, jo seguiré d'alguna manera en silenci, doncs també en els futurs anys doncs, poder trobar maneres de col·laborar d'una manera més activa. A mi m'agradaria, tant amb les altres científiques, doncs també hem quedat d'aquesta manera per poder anar assentant una campanya, que jo crec que és una cosa que s'està movent, que portem dos anys que s'estan fent petites coses, aquest any s'estan fent coses, més coses, i que es va incorporant a una altra campanya, com diguéssim, puntal, com una columna, al igual que el 8 de març, el dia 28 de març de Dones i la Salut, el dia LGTBI i el tema de la violència masclista, com a cinquena campanya, que en el nostre ajuntament així es vol, i jo crec que s'està funcionant almenys a nivell Catalunya, com una cinquena campanya a desenvolupar molt activament. Jo crec que és important. Jo també, això que la Marta coneix, també recullo algunes inquietuds del professorat en aquest sentit. Vull dir, aquest sentit d'aquesta campanya està perquè també quan la Marta i jo hem estat realitzant el servei comunitari i hem anat als centres educatius de secundària, sobretot, o al programa de programació estable que fem, veiem que a vegades falta la mirada de que les dones, en aquest cas les dones estudiants de secundària, no tenen la percepció. O sigui, elles veuen aquesta llibertat d'estudi, però després la realitat del resultat és que ens porten que al final continua havent-hi doncs una diferència a l'hora després de triar, no? I que potser hi ha una cosa que tenim com incorporat del que s'ha de fer o no. I és una de les coses que també parlarem de què és el que... què ha sigut el que us ha influït més activament a l'hora de triar la família, els amics, l'entorn i també de la part negativa. Si després algunes persones han dit per què estudiaràs això si no té sortida, si ets dona, vale? Estarem desenvolupant. Però diguéssim que recullo el que a nivell institut de secundària també ens demanaven. Així que, quan vulgueu, doncs podeu fer una petita presentació. Gràcies a totes. Qui comença? Lídia, et passem la paraula, et sembla bé? Vinga, començo. Bé, bueno, em dic Lídia, sóc arqueòloga, treballo a l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica i la meva recerca se centra en l'estudi dels processos de colonització en el passat. He investigat principalment la colonització que es va produir a la Mediterrània Occidental, el que seria l'actual Catalunya i Tunísia, per part de l'Imperi Romà. I ara estic començant a estudiar aquesta problemàtica històrica a la Mediterrània Oriental, a l'actual Israel. Llavors, investigo aquests processos de colonització a través de l'estudi de les restes dels animals que es recuperen en les excavacions arqueològiques. Per tant, la meva especialitat dins de l'arqueologia és l'arqueozoologia. Val? A través de l'estudi de les restes dels animals, em centro en tres àrees principals de recerca, que són l'alimentació, el comerç i la ramaderia. I l'estudi d'aquestes tres àrees em permet investigar temes claus sobre el procés de romanització, com ara són els canvis econòmics, però també els canvis socials, a través de l'estudi de les identitats i les opcions culturals o de les desigualtats socials. Bueno, i també soc mare de dues filles meravelloses, de 7 i 3 anys, que cada dia m'ensenyen que hi ha altres coses interessants a la vida a part de la recerca. Voleu agafar el testimoni i alguna voluntària? Anna? Vinga, va.
En Jan sap parlar el català, eh? O sigui, jo sóc l'Anna Pastor, sóc de Madrid, però porto ja un temps a Catalunya. I quan heu dit això de què deien els teus pares, no? De què estudiaries, no? M'ha vingut al cap el meu pare a l'època de la Steffi Graf dient-me fes-te tenista. Era com, però si sóc molt torpe, o sigui, si és que no puc ni correr sense caure'm. I doncs ell començava, fes-te notària, notària, els notaris. I jo, però què fan els notaris? Això és molt avorrit, oi? Doncs, no ho sé, en algun moment jo volia ser metgessa forense i de cop vaig trobar-me que estava estudiant història i després conservació i restauració de béns culturals, que ha sigut una mica més la part professional que més he desenvolupat finalment. I bé, ara treballo com a investigadora postdoctoral a la Universitat de Barcelona dins un projecte europeu d'aquestes que són de recerca una mica internacional. I analitzo el valor patrimonial, el valor patrimonial de les transformacions urbanes, el paisatge una mica postindustrial. O sigui, que fixeu-vos des de metgessa a fer treball de camp al barri de Sant Andreu de Palomar, que no és un barri, he descobert que és un poble. I altres coses, doncs la vida canvia molt i això. Els meus temes de recerca també ens han apropat molt a la lluita contra l'assetjament sexual al camp de l'arqueologia, perquè bé, ja ho parlarem després també, però sí que és veritat que és una ciència que ha estat molt masculinitzada, que ha reproduït algunes, o sigui, algunes estereotips molt patriarcals, etc. I des de fa un temps fins ara hem començat a fer diversos anàlisis diagnòstics i a desenvolupar diversos protocols, que de fet Lídia, el de l'ICAC, el del teu institut, és molt, molt puntero i molt bo. Doncs deixo la paraula al testigo, per exemple, a l'Aguila, que ve del món de la medicina i així és una mica més variadet. Gràcies. Moltíssimes gràcies, bueno, a tots. Jo encantada de compartir aquesta taula. Bueno, aquest any 2021 m'ha portat a fer aquestes sinergies amb la Marta, amb l'Anna i ara obrint altres vies, que per mi realment és un plaer i un luxe sentir aquestes dones tan potents, tan empoderades, com diem dintre de la visió feminista. I jo sí que vinc del camp de la salut, però és cert que tinc un recorregut no del tot clàssic ni ortodoxa i he arribat justament perquè penso que la llibertat és això, poder-nos equivocar, poder anar provant fins a trobar una identitat plena. I la identitat professional, igual que deia la Lídia, la personal i la professional, pues són lluites que cadascuna de nosaltres hem anat construint per a no semblar-nos a les que d'on venim i també per crear realment unes circumstàncies diverses i coherents i lluitar perquè el context en el que ens desenvolupem, en el que treballem, creixem, eduquem i intentem transformar sigui el més inclusiu possible. I en aquestes celebracions que explicava l'Òscar, tan interessants que tenim, jo em dedico a una molt concreta que té a veure amb el treball de la salut mental. I dintre de la salut mental, a més, dintre d'un apartat molt concret, que és l'estrès traumàtic. I l'explico perquè la gent sempre parla de l'estrès posttraumàtic i el trauma i tenim tots una idea una miqueta, anem a dir, afectada o transformada per els mitjans de comunicació, però no és més ni menys que parlar de les experiències adverses de la vida i com aquestes experiències ens marquen tant des d'una manera negativa, però també jo sempre poso el focus, i especialment entre les dones, en aquesta capacitat d'afrontament i reconstrucció. Aquesta capacitat de recuperació que tenim, i avui és un dia molt especial per parlar, perquè justament no solament hem estat silenciades, sinó també invisibilitzades les dones en la ciència. Jo tinc la sort de que tothom parla de la psicòloga, per sort, no? Però també parla del metge i parla de la infermera i tenim una sexualització, no?, de les professions sanitàries que no ens aporta. Jo faig un mix entre ciència que investiguem, no?, i tenim una mirada clínica i la qüestió assistencial. I crec que hem de parlar de disciplines, no? I disciplines que moltes vegades, si és una sort que vivim en el temps actual, poden esborrar-se, no? I la Marta de vegades em diu, m'has dit que ets una arqueòloga del cor. Dic, sí, perquè jo, igual que l'Anna, pensava venir des d'una altra via, que era estudiar arqueologia, imagineu, a comprar-me als 8 anys llibres d'arqueologia, i ara dic, bueno, sóc una arqueòloga de l'alma, de la ment, del cor, però també busco en aquestes profunditats. Així que encantada d'estar amb vosaltres.
Vale, me toca, ¿no? Te toca, Paloma. Pues... libre, siéntete libre de hacerlo lo más cómodamente posible para ti, Paloma. Perfecto. Perfecto. Yo soy Paloma, vengo de Madrid también y ahora soy investigadora predoctoral de la Universidad de Barcelona. Me gradué en arqueología por la Complutense en 2017 y después me hice el máster de profesorado. Así que me interesa también el tema un poco este de la didáctica o de la socialización del conocimiento y cómo llega a según qué sectores de la sociedad. Y bueno, después de estar unos años trabajando como arqueóloga comercial, conseguí este contrato en la universidad, que estoy en un proyecto que se llama Arqueólogas y que es sobre la historia de la arqueología, pero centrándonos sobre todo en las figuras femeninas. Porque lo que hemos visto no es que se han reconocido, se han hecho muchos homenajes a muchos profesores, ¿no? Que siempre se nos vienen a la cabeza un listado de hombres pioneros, pero detrás de ellos muchas veces tenían a todo un grupo de gente y a veces hay que sacar, ¿no?, de ese anonimato a muchas de las arqueólogas que han trabajado mucho para sacar adelante la arqueología y han contribuido de manera muy especial al desarrollo de nuestra profesión. Y nada, simplemente es a lo que me dedico ahora. Moltes gràcies, Paloma. Molt bé, jo recull una miqueta el que heu anat dient, sobretot de la Guila i la Paloma. Creieu que hi ha estereotips a la investigació o a la ciència? Creieu que encara continuaran havent-hi aquesta mirada? Hombre, en mi opinión, sí, todavía los hay. Poco a poco se están intentando cambiar, ¿no? Pero hay una diferencia muy clara entre lo que se entiende como las ciencias formales, las matemáticas, la física y la química, frente a las ciencias sociales o otro tipo de disciplinas. No sé quién antes había mencionado el tema de las disciplinas, ¿no? A mí me parece mucho más interesante hablar de disciplinas, porque al final creo que la mezcla, ¿no?, la contribución que pueden hacer unas a otras es mucho más enriquecedora, y en el punto en el que dejemos de valorar por encima unas ciencias formales como las matemáticas, la física o la química sobre otros ámbitos que también son tan necesarios para la sociedad como pues las ciencias sociales, las humanidades, etc. En ese momento en el que valoremos todas las ramas del conocimiento, es en el que vamos a encontrar que vamos a ir poco a poco acabando con esa diferenciación, con esa ruptura, ¿no?, con un sesgo masculino en estas ramas, un sesgo femenino en las otras. O sea, para mí es importante, ¿no?, poner el foco en que todas las ramas del conocimiento son necesarias para el desarrollo de la sociedad, todos los enfoques son precisos, y no valorar por encima de otros, sobre todo la ingeniería, las matemáticas, que son las que tradicionalmente han estado vinculadas con los hombres, o vamos, y hasta hoy en día incluso. ¿Y creieu que aquest estereotip ha afectat a les vostres carreres? ¿A qué recorregut? Yo creo que sí, creo que l'Anna lo ha explicat molt bé, les expectatives socials, no? Quines carreres són exitoses, no? Aquesta idea de siguis esportista d'elit, no? Siguis metgessa, notària, no? Aquest recorregut que nos ha explicat l'Anna Pastor és clarament un reflex, no?, d'aquestes expectatives que traduïm en el context familiar, perquè és el proper i és el que reprodueix, no?, la cultura, no?, les bases d'aquest model en el que encara pertanyem, no? Però trencar amb tot això i tenir aquesta valentia, no?, de tenir altres opcions, és part d'aquest model que des de lo individual s'ha de projectar també a lo social, no? Jo coincideixo plenament també amb la Paloma, que ha fet realment un bon recorregut en el qual parlar, no?, d'aquesta forma tan verticalista, no?, de lo que és superior o inferior, millor o pitjor, no?, totes aquestes condicionants del poder, no?, i de formes binàries i excloents, no?,
bueno, pues és algo de lo que tenim cada vegada més consciència i cada vegada les iniciatives van a esborrar, trencar, suavitzar, no? No podrem fer un canvi, no, en una generació o dos, però hem vist com lo que generacions anteriors, no, han anat sembrant, ara estem començant a recollir i això fa molt de goig, realment. Sí, y sobre todo porque, o sea, de alguna manera hay cuestiones que se pueden identificar más, ¿no? O sobre todo, pues, es la experiencia que ha tenido Ana, pero muchas de estas cuestiones funcionan de una manera inconsciente, ¿no? Uh-huh. O sea, no es consciente, pero simplemente que tú tengas un profesor de química y no una profesora, o que la mayoría de profesores de química sean hombres, son todos estos inputs, ¿no?, que te llegan de la sociedad, en la tele, en las familias, ¿no?, como un conjunto de cosas que aún así puedes apartar y puedes decir, no, es que me interesa esto concretamente y de verdad. Pero aún así hay muchos, pues, referentes, muchas ideas preconcebidas que funcionan a un nivel ya no, del que no te das cuenta, del que no eres consciente. De hecho, yo juraría que hace muy, muy poco he leído en algún titular del periódico que había decrecido el número de alumnas, ¿no?, de alumnas que se identifican con género de mujer en las disciplinas científicas, ¿no?, en STEM, que había habido una tendencia creciente en los últimos 20 años y que de golpe, a raíz, y estaban estudiando si todo ello tendría que ver, ¿no?, con el tema de la pandemia del COVID, ¿no?, que ha puesto en valor, pues, también ya no solo las diferencias género, sino unas diferencias de ruptura de clase muy, muy relevantes. Sí que es verdad que habría que leer bien a qué se deben todos estos factores e ir más allá de esos estereotipos que, como han comentado las compañeras, ha habido, ¿no?, en el sentido de que las mujeres se esperaba que acabasen en profesiones más de cuidados, ¿no?, como por ejemplo ser maestras, ser enfermeras, mientras que los hombres, está claro que esa imagen del cazador-recolector, ¿no?, que tanto tenemos esa imagen en nuestros estereotipos más arqueológicos, ¿no?, bueno, sería el que se dedicase a tener unas profesiones, pues, que han estado siempre más vinculadas a la toma de decisiones, al poder, y en este sentido sí que hay que remarcar, ¿no?, que decía el otro día una compañera, decía, fijaos que también durante la pandemia los cazadores recolectores salieron a los supermercados a hacer la compra para salir de casa. que todo eso sigue, o sea, que venimos de unos estereotipos que yo creo que pueden retratar esas épocas muy arcaicas, por así decir. Bueno, es que yo creo que aquests estereotips que estem parlant es creen a través dels rols de gènere que rebem des de que som ben petites, que els mitjans de comunicació, les famílies, les escoles i de fet des de tot arreu transmeten i perpetuen sense qüestionar-los. Clar, des de tot arreu s'educa els nens i les nenes de manera diferent, ja des de petits. Es continua a l'institut, es continua a la universitat. Els nens se'ls educa per ser competitius, aventurers, analítics, i en canvi a les nenes se'ls educa perquè siguin tot el contrari. I per tant no ens ha d'estranyar que tinguin interessos i vulguin estudiar coses diferents després de grans, ja que és que és cap als on aboquem des de ja ben petitets, ben petitets. Això que diu entre totes, lo del rol de gènere, la vostra influència. Família, amics, referents televisius, etc. Llibres... digueu-me la vostra experiència, tant positiva com negativa. O sigui, perquè a vegades és el que diem de no estudiar aquesta carrera, a vegades també forma part d'un missatge de dona a dona. O sigui, també es produeix aquest missatge, no? La mare, l'àvia, no? Per què faràs això, no? Digueu-me a veure què us heu trobat de positiu i també si heu trobat la part negativa. Jo m'atreviria a dir... Digues. Així, molt, molt breu, no? Que ara quan deies, Òscar, que teníem nosaltres un referent, no? I jo sempre deia que els meus referents són per lo negatiu, no? Vaig ser profe molts anys i volia ser la profe que jo no havia tingut, no? Vol dir, totalment diferent del model que tenia, no? I de què m'inspirava per ser diferent? A mi em costa pensar. Crec que justament era sortir, no?, revelar-te a les estructures tan establertes, tan rígides, no? I el mateix en tot el que exercim, no? La Lídia parlava de la maternitat, jo també soc mare, no?, d'un adolescent. I una de les coses que un sempre buscava era no repetir les coses, no? Al final després caiem, igual,
però una de les coses que jo sí que pensava era models de los quals jo voldria haver rebut o que milloressin el que jo havia rebut. Sí, jo en el meu cas, per exemple, a nivell familiar no va haver-hi... Vull dir, de l'institut tenia molt clar que volia fer arqueologia. Mira, coses de la vida. També havia passat per l'etapa de ser fustera, llavors com l'Anna Pastor deia, no? Vull dir que també és una cosa que vas canviant. Però a l'institut ja vaig decidir que sí que volia ser arqueòloga i a mi, per exemple, va ser molt una profe de llatí que vaig tenir durant l'institut, que era una motivada, ens portava a fer excursions per tot arreu i, hòstia, vaig dir, això és el que m'agrada a mi. I a casa també, des de casa em van animar, perquè també, bueno, una família que hem anat a molts museus quan érem petites, també vam fer moltes excursions, vull dir que en aquest sentit, jo no he viscut des de la família que m'encaminessin cap a una carrera o uns estudis concrets, no. Ui! Què ha passat? Bueno, Paloma o Anna, si voleu recuperar. Dale, Paloma, dale. Sí, bueno, en mi caso sí que es un tema familiar, en el sentido de que mi padre es profesor de geografía e historia, entonces yo desde casa he mamado la historia desde siempre y desde pequeña me gustaba. Y cuando me metí en la carrera de arqueología, yo no conocía a ninguna arqueóloga mujer, pero bueno, sí que había cierto apoyo, o sea, nunca me han dicho que no y siempre ha habido apoyo en casa porque era algo que, por así decirlo, se conocía y estaba bien visto. Pero, claro, referentes femeninos en este sentido yo no he tenido hasta que he entrado en la universidad. Doncs, al meu cas, jo, a casa tampoc m'han posat cap pega per dedicar-me a les ciències socials. Sí que em van dir que era complicat, no? El tema de les ciències socials, que no hi ha moltes sortides de feina, que pot ser una enginyeria, que pot ser... Això que de vegades sentiràs, no? Dels teus pares quan diuen, però si tens molt bones notes, podria ser qualsevol cosa, per què vols dedicar-te a les ciències socials, no? I a la història? Això sí que em va arribar un moment. Però al darrer anys de fer història a la universitat, el meu referent va ser un col·lega, un home, va ser el meu col·lega Nacho del Laboratori de Restauració de Béns Culturals de la Universitat, el que em va dir, per què no estudies, no, restauració de béns culturals? I quan vaig arribar a l'escola de restauració eren tot dones, totes. Jo crec que hi havia de 30 persones, i n'hi havia dues homes, i prou, i ho deies, va deixar-ho al segon curs, doncs ja la resta de tot l'any eren tot dones. I clar, quan surtes a buscar feina i a trobar feina de restauradora de béns culturals, és un univers molt femení, està molt feminitzat i també amb els seus pros i els seus contres. O sigui, d'una banda diré que les meves companyes han sigut sempre unes companyeres de viatge fabuloses, però de vegades quan arribes després als jaciments arqueològics, hi ha un comportament molt paternalista per part dels homes a les restauradores, també. Ai, que maques que arriben aquí a pegar les ceràmiques. Que està una mica per així de paternalitzat, no?, la nostra feina. I crec que és per això que et donen més ganes d'alçar la veu i dir que també volem tenir una mica més de no dic protagonisme, però sí el fet d'haver sigut una carrera que era no reconeguda com a un grau i no reconeguda com a una llicenciatura, sinó que encara estan de lluites per reconèixer la valia, no?, d'aquests estudis, perquè de debò que són de nivell completament universitari, però com que sempre han sigut un ensenyament artístic, això ens ha deixat en una doble posició d'inferioritat, per així dir, de no poder prendre decisions, sinó dependre molt de les decisions. I als temps que jo vaig començar a treballar, de ben segur que hi havia més homes que eren directors de jaciments que dones, que això ha començat a canviar molt. Però sí que és veritat que m'estic allargant massa amb aquesta qüestió. Però sí que és veritat que sí que he sentit molt aquestes diferències de gènere, no?, a l'hora de desenvolupar les nostres tasques. L'efecte Indiana Jones, no? Ai, perdona, Marta. L'efecte Indiana Jones, al final, arqueòloga. Oh, bé, imagina... Indiana Jones al cap, no? Indiana Jones i Lara Croft, i quan penses a Lara Croft, la del videojoc, bueno, a veure qui és el primer que t'arriba al cap.
Perquè no bueno, Anna, està Tadeo Jones, eh? I Tadeo, està Tadeo Jones. Jo haig de confessar que havia preparat per si... Bueno, saps allò, per animar unes imatges, però no les projectaré perquè ja les tenim totes al cap, però, ostres, sí que m'ha semblat molt interessant, Anna, una mica tirant del fil del que deies, en aquest imaginari popular, no?, que una mica plantejàveu i que ho he exposat una mica totes, d'una manera o d'una altra, això, no? Sembla que hi ha unes disciplines que són més científiques que unes altres i unes disciplines que estan vinculades més a l'èxit, no?, i que són com no, humanitats, ciències socials, no, el que tu deies, no, les arts, no, tot el que està vinculat amb les arts, com que queda fora de l'imaginari científic, si és que podem dir que això existeix. I us volia una mica preguntar quina és la vostra opinió sobre això, com ho percebeu i què en podem dir, no, d'aquesta construcció que és totalment artificial, que és cultural, social, no sé, i que d'alguna manera, pues, fixeu-vos, no?, com pot incidir en les nostres carreres o en les vocacions futures, perquè sí que després també ho ha apuntat d'una manera molt interessant el tema dels referents, que també ho teníem aquí, no, Òscar, en el guió per tractar-ho en profunditat després, però abans de canviar de tema, sobre això sí que us llenço la pregunta, no? Que són menys científiques, que és científic, que no... Què hi ha darrere, no?, del concepte científic o d'aquest imaginari? Home, és que és molt senzill. O sigui, allò que es considera ciència és allò que està més masculinitzat. Són aquelles carreres, aquelles disciplines que estan més masculinitzades. És que és així de senzill. Les enginyeries, totes les tecnològics, les químiques, i allà on en principi, o aquelles carreres més feminitzades, són les que no, gairebé no es consideren com a ciències, com a científiques, quan totes les disciplines són ciència i es fa recerca en totes les disciplines, com abans s'ha comentat. Vull dir, però és que és tan senzill com això, almenys la meva opinió. Sí, però a mi també hi ha un tema econòmic, és a dir, al final la ingeniería, las matemáticas, la química, todo esto siempre es más productivo, incluso teniendo en cuenta, como decía antes, que el resto de disciplinas también son necesarias para la sociedad. O sea, en la sociedad no solo necesitamos robots, no solo necesitamos, no sé, cuentas y poner todo de manera informática, ¿no? Y precisamente la pandemia nos ha puesto un poco... ¿no? Un poco de perspectiva para ver quién son realmente las esenciales, y es tan necesario una enfermera como un médico. Igual, si tenemos eso en cuenta, ¿no? O sea, para mí el tema económico, el tema de producir, es lo que da más valor a unos ámbitos, a unas ciencias formales, ¿no? Una ciencia como la matemática, la física y tal, frente a las otras que no son tan productivas, no son tan que no sacas tanto rendimiento económico y que por tanto no interesan a la sociedad en este momento. Yo igualmente creí, bueno, cuando introducías ahora, Paloma, el tema de lo económico, en realidad lo económico está más fuera, ¿no? Y al final es lo que uno recibe. Hablabas del tema de la medicina, ¿no? Y en el tema de la medicina, algo que ha quedado muy claro en los últimos 20 años es que el 69% de los alumnos de medicina, voy a decir las alumnas, porque son mayoría en las universidades, son mujeres, pero no llegan al 5% en las jefaturas, ¿no? Es decir, que una carrera que hasta ahora estava molt masculinitzada, no?, en la qual veiem tots, no?, que tenim aquest estereotip, el metge, la infermera, i tots repetim, fins i tot en el meu hospital, que estem treballant molt la visió de gènere, no?, per intentar canviar un llenguatge que està molt sexualitzat, no?, molt sexista. Resulta que ens trobem en que quan les dones entren majoritàriament a la carrera de medicina,
és justament el moment en què la carrera i l'exercici professional se modifica d'una manera que està absolutament deteriorat i que la gent està fugint de la medicina justament perquè el que es queda té un nivell de motivació i d'altruisme, entre cometes, per quedar-se, però que les condicions ni econòmiques ni de conciliació familiar afavoreixen, no?, que realment moltes persones es vegin interessades per aquesta professió, no? I el que deies tu, hi ha tota una arbitrarietat en la qual les societats, les cultures, col·loquem valors en alguns aspectes i no en els altres, no? Vosaltres, com a persones vinculades a la història, a l'arqueologia, al patrimoni, no?, veieu com les instàncies de poder van variant, no? I el que sempre ha quedat, jo sempre dic que el 50% de la població es repeteix, no?, transversalment en les societats, que som les dones, no estem en la situació de poder, no? I això ja té molt a veure amb aquestes eleccions i amb aquestes capacitats en les quals hem quedat reduïdes, no?, i que cada vegada que fem un pas endavant, no?, per trencar una de les de los nivells del sostre de cristal, no?, tenim a sobre el que jo dic el sostre de betún, no?, de ciment, que és molt més difícil de trencar que el de cristal. I tot això que ha explicat la Guila per l'àmbit de la sanitari, no?, es repeteix completament a l'àmbit universitari, perquè no ho sé si també els instituts de recerca també patiu d'aquestes diferències de salaris, de posicions de poder i d'una violència estructural que permea per a totes les capes de les nostres feines d'una manera molt visible. I és que és veritat, la Paloma ho estudia molt també, eh? Ella és una superexperta en analitzar les gràfiques de dones i d'homes, no?, que entren a la universitat i, com tu dius, com acaben normalment els homes a posicions de major responsabilitat, en moltes ocasions encara vinculat a un tema de corresponsabilitat. Perquè arriba un moment que la dona, si vol ser mare, si hi ha un moment molt determinat, no?, això és biologia o ser milionari. Vull dir que, bàsicament, i és veritat que hi ha encara una mancança de cultura de corresponsabilitat absoluta que de poc a poc comença amb lleis que comencen a augmentar aquest intent de corresponsabilitat, però que a la pràctica encara costa veure-ho. I també és veritat que la universitat és complexa, perquè tal com està estructurada, hi ha una comissió que va d'una banda, que és la comissió de recerca, una altra que va d'una altra banda, que és la comissió de personal acadèmic, una d'una altra banda, que és la de docència, i no hi ha comunicació entre elles. Doncs és molt complicat desenvolupar una carrera de recerca si no hi ha comunicació amb horaris de docència, salaris, jornada laboral, drets, assetjament laboral, etc. Doncs sí que és veritat que són petites qüestions que totes van sumant, i estem parlant potser avui d'estereotips, però és que aquests estereotips estan completament respaldats per a un sistema social, per a un sistema polític, que sempre ha reproduït que el poder es mantengui en unes persones determinades. I així se deixo ja la paraula, per si alguna vol afegir alguna més. A l'anterior xerrada que vam fer el dia 9 amb les altres grups de científiques, sí que es va, no sé si, ara no me'n recordo si va ser la Elisa Casals, que va manifestar que la igualtat era quan la dona en teoria es planteja la maternitat entre el 30 i el 35, almenys aquí a Catalunya, a Espanya, és quan es veu la gran diferència, no? És quan comença a haver-hi aquesta diferenciació. Vosaltres a nivell laboral heu sofert algun tipus de discriminació manifesta? O sigui, com preguntes directes o deixar veure que era important si éreu mare ja o no, si voleu ser-ho, no sé, el concepte de la maternitat a l'hora de la recerca de feina, sobretot. Jo, si les mares volen parlar abans, només comentar que hi ha una altra qüestió, que és la de donar cures a la gent gran que tenim darrere, que ja comença també. O sigui, no és només la maternitat. Després de la maternitat t'arriba les cures dels teus pares o de les teves àvies. O sigui, és que estem tota la vida enllaçant
les cures, sí, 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 i ara sí. Si les mares volen parlar, però és que et demanen de vegades de la maternitat, però no et pregunten si també tens algú... Sí, com ho dir en català, que no me sale. Los cuidados hacia las personas dependientes. Bueno, persona dependiente. Exacte, las personas dependientes del tipus que sigui, també a les dones nos afecta mucho más que a los hombres. Sí, això que acabes de dir, Anna, està sempre lligat a aquesta idea de los estereotips culturals, no? Les dones, si escollim una carrera, és perquè sigui compatible, no? Tot el que deia la Paloma, no conscientment, no? A tenir aquesta disponibilitat. Jo puc dir que he tingut el privilegi, no? He treballat dintre l'administració pública, que en aquest aspecte l'administració pública, no? És l'àmbit almenys de la sanitat, no discrimina respecte d'aquestes qüestions de forma tan severa com en altres àmbits. Existeix la discriminació i tant. Si no tens, com deies molt bé, Anna, la possibilitat de compatibilitzar la vida domèstica, no? Amb la vida professional, pues te vas quedant enrere, no? Los primers anys de la criança no te pots permetre estar un mes fora, ni estar 15 dies, ni anar a un congrés, ni moltes coses que el pare sí que podia, no? Vol dir que tu ja assumies que no eras substituïble, no? Era el que tu ja tenies com, anem a dir, incorporat, introduït dintre de la teva criança, més que les condicions, sí, estic parlant d'algú d'uns 18 anys enrere, no? En la qual no era permès i no se veia bé, no? Que tu deixessis els fills per anar a tal lloc, no? Ara hem flexibilitzat aquest aspecte, però si tu no tens en qui traslladar aquestes cures i aquesta responsabilitat, i per això parlàvem de la corresponsabilitat en tot, no? És molt complexa. I algo que sempre en els cercles feministes diem, no? Que la igualtat plena estarà en el moment en què el quotidià, el domèstic, sigui compartit. Mentre nosaltres ocupem entre un 75 i 80% d'aquestes cures, no tindrem una equitat plena, no hi haurà una igualtat plena en la societat, perquè és cert que, el que deies tu, les cures és un contínuum. Un contínuum que fa que entris i surtis constantment perquè sempre hi haurà un altre que necessita. I quan no els fem nosaltres, hem de contractar algú que al final també és una dona que en una situació de no privilegi ha d'assumir coses molt complexes i d'altíssima responsabilitat. I el que dèieu vosaltres, la Covid ha demostrat que el més ric de la nostra societat és la nostra salut i són les persones a les que estimem i que al final han tingut que sobresortir persones, no?, que no estaven ben valorades, no? Hem passat de la violència dintre de les institucions sanitàries a l'aplaudiment. Un aplaudiment que ja us dic, a mi que m'ha tocat treballar tota la Covid, no? No compensava un esforç enorme i el que volies és que hi hagués una altra empatia, una altra mena, no?, d'implicació. Parlàvem de com cuidar-se, no? I bueno, això era el més difícil per les contradiccions que teníem. Però torno a dir en síntesi, no? La conciliació o la possibilitat de creixement professional d'una dona dependrà molt de les condicions de corresponsabilitat que pugui trobar en el seu entorn domèstic. Més enllà de les estructures de poder externes, eh? Sí, jo, per exemple, una mica per poder compatibilitzar la criança, ser mare, amb la recerca, doncs m'he trobat moltes vegades anant de congressos amb les meves bebès, perquè evidentment els he volgut donar pit perquè crec que era el que volia fer i el millor per elles, eren bebès, llavors doncs m'he anat de congressos amb les meves bebès. Sí, sí, cosa que evidentment els homes no fan ni es troben amb aquest problema ni res de per l'estil. I tu com a dona, és això, si has decidit que vols ser mare i que evidentment vols continuar fent recerca, doncs et trobes en problemàtiques com aquestes, sí, sí. A part de, doncs, això, excavar, el que impliquen excavar i aquest tipus de coses, evidentment. Sí, sí. Ja potser en aquest fet, o aquest és un dels factors que explicaria per què hi ha menys dones en posicions, sense treure importància al que dèiem, que hi ha una violència més estructural i uns privilegis, però... us plantejo, que també ho vam parlar l'altre dia, la recerca s'ha de feminitzar des de la pròpia
des d'una manera sistèmica, no? O sigui, com concebem l'acte de la recerca, no? O la carrera científica, perquè, clar, sentim-vos, i penso que també per l'experiència que tenim totes, com a dones i com a investigadores, potser, bueno, jo almenys, ara aquí no ho vull generalitzar, faig una reflexió personal i us la trasllado, jo quan feia recerca va arribar un moment que no em sentia a gust amb la competitivitat extrema, no, per poder fer carrera investigadora. No? Jo també havia decidit que volia ser mare i per mi hi va haver un punt disruptiu, no, en el que vaig haver d'escollir entre una cosa o una altra perquè veia que era impossible compatibilitzar-ho perquè d'alguna manera no, les avaluacions que tens sempre falta algun element perquè, clar, com a lo millor doncs, no has publicat suficient com a primera autora, tot i que t'has esforçat moltíssim, com diu la Lídia, per anar a congressos, participar de la manera que d'alguna manera podies compatibilitzar millor, no?, aquesta primera etapa de la criança. I tinc la sensació, doncs, això, que com al final la recerca està pensada des de lo masculí, no té en compte que hi ha que podria haver-hi processos i estructures molt més compatibles amb la mirada femenina, no? I afavorir així carreres i vocacions de dona, ja sigui en qualsevol disciplina, no? Que és el que avui estem reivindicant, no? Que la ciència és gairebé una manera de veure la vida. No, no sé què en penseu. Sí, yo lo veo un poco como tú, o sea, no es el hecho de que seas madre o no seas madre, porque no tiene solo ese factor, ¿no? Y incluso hay situaciones que suceden antes o después de que una decida o no ser madre, pero en el punto en el que tú tienes solucionado el tema de mi casa está limpia, los niños están cuidados, yo tengo mañana comida, la comida hecha, solo me preocupo de investigar, no puedo dedicar todos mis esfuerzos a investigar, ¿no?, en las horas X del día que yo decida, ¿no? En cambio, nosotras generalmente tenemos como esa doble jornada, ¿no?, en casa y en el trabajo, que como dice, o sea, como habéis dicho, pues se supone que ahora poco a poco está cambiando, las nuevas generaciones están cambiando, pero al ir poco a poco y al tener la sociedad puesto unos, ¿no?, unos prejuicios o unas expectativas sobre nosotras, pues no siempre lo puedes cumplir y dejas de tener confianza en el sistema meritocrático, porque al final te das cuenta que no es solo quien se lo merece o quien no se lo merece, sino quien puede permitirse tal. Y de nuevo, no es solo una cuestión de género, es también una cuestión económica y muchas otras cosas. Sí, en esa línea que comenta Paloma, siempre para las mujeres es más fácil tener el síndrome de la impostora, ¿no? Porque al fin y al cabo, pues la ciencia sí se puede ir creando en bibliotecas, en laboratorios, a través de la docencia, a través de la investigación, acción, participación, pero hay unos foros que son muy científicos, que son los congresos. Y raras veces vas a un congreso y te encuentras con que hay anunciada una sala de lactancia, unos horarios adaptados quizás a la conciliación familiar, que de pronto ves que la última sesión acaba a las 8 de la noche. Si en el caso de que hubieras podido llegar a viajar con tu familia, ¿cuándo les ves? A las 10 de la noche. O sea, no, están planteados, como han dicho las compañeras, como tú dices, Marta, tenemos que caminar hacia poner en valor que tenemos situaciones muy únicas en cada momento de nuestra vida, todas y cada una de nosotras, y que hay que luchar por intentar llegar a crear carreras académicas donde se respete esa individualidad, ¿no?, esa situación de cada una, y podernos ayudar, ¿no?, co-crear de manera mucho más constructiva. Y con esto casi cierro para dejar a algunas compañeras también participar. Sí que es verdad que están cambiando algunos méritos, algunas formas de evaluar los méritos
de las carreras investigadoras actualmente se está apostando también por poner en valor acciones también de difusión, porque todo esto que estábamos comentando entre todas de los congresos también son ámbitos muy cerrados, además pagados normalmente con fondos públicos, con lo cual muy últimamente, masculinos, Ana, y muy sí, masculinos. Muy masculinos, y se está poniendo en valor también que se evalúen las carreras científicas donde se ha fomentado la transferencia de conocimiento, la difusión, otros formatos distintos al paper académico de un único autor, sino también a la creación de eventos de transferencia. Y todo esto pues es poco a poco, pero yo pienso que sí que son pequeños pasos para esa feminización de la academia, ¿no? De valorar diferentes formas y no únicamente las tradicionales de hacerse valer en este mundo. Y cedo el testigo a las compañeras. Bueno, jo podria afegir una experiència que estic visquent, de fet, ara, aquest any, que és que bueno, estic en un projecte on som tot dones i realment és una manera de fer recerca totalment diferent. Molt, o sigui, és totalment de cooperar entre nosaltres i llavors hi ha un flow allà, saps, que és totalment diferent a quan la recerca la fas també amb homes, perquè jo he fet molta recerca només amb homes, sent jo l'única dona, i realment es respira una competitivitat entre el mateix grup de recerca, en principi, vull dir, que dius, si tots aquí som companys, i en canvi respiraves allò, cada aportació havia de ser com per demostrar que eres millor, saps? I dius, però si estem aquí, és un mateix grup i el que hem de fer és col·laborar entre nosaltres, doncs no, cada vegada algú havia de dir una cosa millor per demostrar que era millor que l'altre, no? I en aquest grup en el que estem, que tots som dones, és que és una meravella, en aquest sentit és una meravella. Jo ens estic totalment a favor del que deia la Marta de feminitzar la recerca, 100% a favor jo. És que jo crec, bueno, gràcies per l'experiència personal, no? Perquè jo hi crec molt en això, crec que a més que, i ara que ens estan escoltant, no? També companyes, potser alumnes, no? Que participen del projecte, enviar totes aquest missatge. Dones. Totes dones. Enviar aquest missatge, no? És superimportant. O sigui, la ciència la fem també les dones i en una mesura, en un grau molt important. I no només això, sinó que, a més, tenim una mirada única, excepcional, que pot ser transformadora, no? I en aquí, ostres, enllaço també amb el tema dels referents i perquè veig que són, em sembla mentida, però són gairebé les 7:30, si convidar-vos una mica també a reflexionar sobre com podem transformar, donar-li la volta, no, a aquests estereotips, aquest imaginari científic o popular. I després un element molt important que apuntava l'Anna, no? El tema de referents i vocació, com connectem més i millor, no? Potser, no sé què en penseu, però jo crec que l'espai educatiu, el treball previ, no, a arribar a la universitat, el moment, no, en el qual es construeixen aquestes vocacions, aquests somnis de futur, no ho hauríem de reivindicar justament com a dones científiques, com a mares també, que jo crec que és una mirada, com a dona, vaja, no vull especificar, no? Aquesta mirada de dona que és molt més, que és sensible, és empàtica, que és col·laborativa, com la traslladem i la fossilitzem en espais això, educatius, no sé què en penseu d'això, si podem fer més, com ho fem. En fi, disculpeu que llenço com moltes preguntes, no. Però... No, però són molt interessants, Marta, i jo, com que el temps ara ja és molt curtet, dic dues coses. Jo crec que més que posar-lo en un gènere, no? Si és de dona o si és d'home i tal, lo dic perquè si no fem una altra vegada aquest discurs exclusiu, no? És nostra i no és de l'altra. Jo crec que són valors, no? I jo crec que les dones hem après i hem de donar-li pes i valor a tot el que hem après en tantes generacions d'invisibilitat i silenci. I una de les coses és la que tu marcaves, no? La capacitat de conciliació, la capacitat de col·laboració, de tenir un lideratge molt més compartit, no? I jo crec que una societat que necessita ser inclusiva i necessita ser cuidadora ha de tenir aquests valors, no? I que no venen solament de les dones, sinó que és un valor humà,
I jo crec molt important, no? L'altre dia deia un senyor, és que la meva neta diu que digui ser humana. Dic, sí, té tota la raó, perquè hem de ser humanes, no? I humanes en aquest sentit inclusiu de que els valors que hem nutrit i que hem cuidat tant siguin traslladats i contaminen en el bon sentit de la contaminació a les nostres societats. Que els valors que hem estat nosaltres, no?, ens han ajudat a continuar, a resistir, a empoderar-nos i poder fer tot el que fem, perquè fem moltíssim, no? La gent, quan deixem els homes a que se quedin amb lo domèstic i la seva feina, s'esgoten a les 24 hores, no? Que diuen, com pot ser i com pots fer tot això, no? Bueno, no necessitem esgotar-nos ni esgotar a l'altre. Necessitem tenir un codi de comunicació en tots els gèneres, no?, que sigui el més inclusiu possible i que canvi de valors. En lloc d'un lideratge i una competitivitat, col·laboració i compartir. Doncs sí, jo estic completament a favor de l'Àguila, però també penso que hem de fer també microresistències, que ahir on tu puguis intentar canviar algo, el que sigui, per més petit que sigui, que ho facis, que no, ni t'ho pensis dues vegades, oi? Que en combinació amb aquest esperit general de canvi, aquestes petites lluites de microresistència penso que són fonamentals. I un spoiler, per exemple, des del nou Institut d'Arqueologia de la Universitat de Barcelona, el primer que hem fet ha sigut crear una comissió d'igualtat i interseccionalitat. No hi ha ni logo a l'institut, no tenim ni pàgina web. Fixeu com serà de dolenta la situació de la dona al món de l'arqueologia, que el primer que hem fet ha sigut crear una comissió per a la igualtat i la interseccionalitat. Que estem començant, oi? Però que crec que és molt rellevant notar que justament el primer que ens ha acudit ha sigut això, eh? Des de tota l'organització de l'institut, no només des de la part de les dones, també des de la part dels homes o de la gent dissident de gènere. O sigui, però que vull dir que és algo que ho tenim ahí. Jo també voldria afegir a tot això, pensant ja més com a mare, diguem, és la coeducació a les escoles. La coeducació jo crec que és la clau. És la clau pels infants i per les persones del futur que puguin accedir a fer recerca, coeducació. Jo, com a part d'administració, com a home també, no us vull fer, he agafat, he estat aquí escoltant molt, mira, el microresistència, que m'ha agradat moltíssim, Anna, aquest concepte me'l faré meu per qualsevol cosa de la lluita diària, microresistència. Però també això del rol de gènere o rol de valors, no?, que deia l'Àguila, o el tema d'educació, que també es porta als instituts de secundària, en aquest cas, no?, concretant-ho en Santa Perpètua, com deia la Lídia, creieu que són molts factors, eh? Creieu que la lluita i el que l'administració haurà de fer és el tema, o sigui, posar la pedra angular en la maternitat o les coses més diferenciades en el que l'administració ha de fer aquesta correlació de forces? O sigui, aquest fet que és diferencial i que és molt important, sobretot en un país on la natalitat és la que és, i posar en el centre de la lluita la maternitat i què s'ha de fer per protegir-la com una cosa dintre sobretot de la inserció laboral, o sigui, com una cosa que s'ha de protegir per buscar coses diferenciades. Vull dir, tot això que dieu és la societat, l'educació, no?, que nosaltres ho parlem, els professionals i les professionals, la coeducació, sobretot a secundària, etcètera, no? Però penseu que a nivell administració i pensant en el mercat laboral, la maternitat seria la cosa a lluitar i a canviar radicalment, això que dieu de com fer que, bueno, també des de la paternitat, vull dir, com fomentar que algú pugui ser mare i pare i que això produeixi que algunes dones, sobretot dones, es baixin d'això que deien de la diferència quan una dona vol ser mare i vol entrar al mercat laboral, no? Com pot fer perquè això no sigui una condició per un criteri abandonar o a canviar de o prioritzar que l'home sigui el que manté la carrera, no? O manté aquest horari més excessiu i sigui la dona la que hagi de renunciar. No sé com ho veieu. Parlo ja de l'administració, eh? No parlo de com a individu, mare, pare, ciutadà, sinó com a administració. Què és el que hauria de fer l'administració? Des de la local... La pregunta més complicada que no s'has fet, Òscar, eh? Perquè... Hi ha moltes...
Claro, digo, subordinadas, subordinadas. No vull dir, l'administració, en aquest cas, no, aquesta jornada que organitza també una part l'administració, se l'ha de reclamar, no? Hi ha coses que són, clar, això que us deia abans, de què us ha condicionat per poder estudiar o treballar, no? La família, els amics, l'escola, no? El mitjà de comunicació, importantíssim, no? I que a vegades camina més enllà de l'administració i a vegades no. Però l'administració té una responsabilitat, no? Perquè quan diem això de que la maternitat comença a ser... La diferència es dispara en el tema laboral, no? En les carreres científiques i segurament en moltes altres àmbits, no? Altres tipus de carreres. Com pot fer l'administració de contrarrestar perquè la maternitat sigui un punt en el qual la dona no s'ho plantegi com una dificultat? Bàsicament, el que sempre diem, primer valorant les necessitats que cadascuna i que hi hagin recursos perquè aquestes necessitats siguin suplantades. Parlar en general de categoria dona i maternitat és complexa, Òscar, perquè crec que cada persona té una realitat diferent en el context en el que fa, en la ciència en què li toca. No és el mateix una persona que ha de fer campanyes, com les nostres companyes arqueòlogues, no? Que han de marxar fora. A mi que em toca l'estàndard, no? Horaris concrets, no? I que la recerca al final és els caps de setmana quan tens una miqueta més de temps lliure, no? Vol dir que jo no tinc temps lliure al final perquè tot va així. Per tant, hi ha moltes diferències i crec que el que hem de mirar és necessitats i recursos per a suplir aquestes diferències i necessitats diferencials. L'administració al final l'únic que fa és baixar a terra, no? Unes lleis o unes normatives que han de ser generals. Jo crec que les desigualtats se marquen quan justament l'administració té maneres diferents de gestionar la mateixa normativa. Quan més podem, d'alguna manera, no, donar cabuda en legislacions més inclusives i ser escoltades les dones i les necessitats que tenim, aquests foros de demanda i de tal podrien ser una via per a cobrir o, d'alguna manera, donar suport, no, a aquestes necessitats que jo, torno a dir, han de ser específiques. No és igual el que ha de sortir fora de casa i estar molta temporada fora per fer la recerca que el que ha de complir un horari i tenir temps durant aquest horari per fer qüestions més d'avançament de ciències, entre cometes, no? Això com un exemple molt bàsic. Però crec que hem de també incloure aquestes diferències i necessitats diverses perquè això, doncs, l'administració sigui el més efectiva possible. No? Això que diem, els professors tots cobren igual, no? Però és cert que alguns professors realment són professors i d'altres repeteixen el llibre, no? I, per tant, aquí generem una desigualtat, tot i que l'administració els tracta igual, no? I per això ho dic per professors tan... com vosaltres, amb motivació i ganes de transformar i educar diferent. No sé, por mi parte, que yo no soy madre, o sea, que creo que vosotros vais a contestar muchísimo mejor, pero yo creo que por mi parte la administración se aprovecha de todas las horas no, de investigación no pagadas. Entonces, mientras que la administración sea cómplice, porque lo sabe, o sea, es así. En todos los, bueno, vale, no sé, en todos los campos, en arqueología, pero lo ha compartido también Dila. Si no se pagan todas estas horas, si no se contrata el número suficiente de investigadores, si no se acaba con la precariedad en la investigación, no va a haber igualdad en ningún momento. Entonces, no sé qué medidas concretas se tienen que hacer en torno a la maternidad. Esas necesidades ni lo conozco, pero en el momento en el que tú tienes que hacer muchas más horas para llegar a los requisitos mínimos, es en el momento en el que las diferencias se disparan. Estoy totalmente de acuerdo con las compañeras y con Paloma. Yo creo que desde la administración se han hecho cambios, que son cambios sobre las leyes en el papel, que son las ampliaciones de las jornadas de paternidades compartidas, ¿no? De lactancia, que la lactancia también se convirtiese en una tarea compartida entre las dos personas integrantes de la crianza, ¿no? Cuando son en pareja o cuando son monomarentales también, por así, o monoparentales en ambos casos, pero todavía nos quedan que esos cambios apliquen al día a día, ¿no? Y a la vida real en ese sentido. Y desde luego
en el caso que a mí me toca, por así decir, que desde las instituciones de investigación, que suelen ser las que emplean a las científicas, también se promuevan acciones de conciliación de vida personal y vida laboral, que podemos ser científicas durante 8 horas al día, pero no hace falta serlo las 24 horas. Cuando acabamos de hacer nuestras tareas científicas, pues también nos gusta leer un cómic de lo que sea, ir al cine, ir a un concierto, hablar de lo que sea y que no sea, de ciencia en el trabajo. Ser científicas es nuestro trabajo, no es un hobby, es algo por lo que tenemos un salario y aunque seamos científicas de corazón las 24 horas al día, también reivindicamos nuestros espacios de simplemente ser mujeres, ser personas. O sea, no solo, y creo que esto es importante también. Sí, sí, jo poca cosa més a afegir, totalment d'acord amb el que s'ha dit, perquè realment és que el que ha dit l'Anna és veritat, sembla que si fas recerca, la recerca l'has de fer 24 hores al dia, perdona, no, és que és això, jo faig recerca, és la meva feina i a part després doncs, soc mare o no i tinc tots els meus hobbies, o sigui que és que totalment d'acord amb tot el que s'ha dit i és un tema complex realment. És un tema complex i que, a més, bueno, és el que també ha dit la Paloma una mica, que com que tampoc interessa del tot solucionar-lo perquè ja va bé. Llavors, doncs, bueno, anem tirant i anem fent i a veure si la cosa es desinfla i ja no es dona tanta importància. Sí, sí. Bueno, doncs, no sé, Marta, hauríem de deixar un missatge positiu, no? Hem de tornar a agafar el comodí. Bueno, és superpositiu el que acaben de... No? És superpositiu el que acaben de dir perquè han anat desgranant, no? I han posat sobre la taula moltes apostes i solucions de futur. I, de fet, em sembla gairebé, m'atreveixo a dir poètic, que s'hagi acabat d'aquesta manera, com deia la Lídia, no? Perquè parlàvem, no, a l'inici dels estereotips i em sembla que part d'aquests problemes, no, que s'exposaven formen part d'aquest imaginari, no? Que al principi preguntàvem com això ens ha afectat, no? I hem anat a lo concret. Però acabem amb una mirada general que és transaccional, no? I és a dir, aquesta imatge de la ciència o de la científica amb 8 mans, no? Com pluri... Com que ho és, això que deia, no? 24 hores. I em sembla molt interessant quedar-nos amb la idea de que hem de normalitzar la professió de ser científica, no només normalitzar que hi ha dones científiques, sinó que, a més, és una professió com una altra i que tenim dret a tenir els mateixos drets i deures que la resta de camps de professionals o disciplines que ens envolten, no? I llavors, jo destacaria això, no? Que d'alguna manera enllaça amb el principi i que em sembla que és un final força, força rodó i molt positiu, perquè el que ens està donant són les claus per, d'alguna manera, caminar cap al futur i tenir presents elements com molt importants, no? No només això, parlàvem de l'educació, drets laborals, normalització, en fi, no, em sembla... fantàstic haver-vos sentit avui i haver pogut reflexionar sobre tots aquests temes, perquè no sé, a vegades és difícil, no, trobar-nos des de disciplines diverses i posar en comú experiències també diverses, no? I llavors jo simplement dir-vos que estic super emocionada, que he gaudit molt d'aquestes trobades, que, bueno, jo sempre intento anar més enllà, però és que em vendrien ganes, és que és necessari plataformes que ens retrobin, no? Perquè juntes, això que dèiem, som molt més fortes i, a més, som capaces de posar, com s'ha vist avui, el focus sobre punts diferents, no? Sobre fortaleses i debilitats d'una manera federada, no? I avui és la prova d'això, no? Crec que d'aquesta força, no? De la mirada femenina a la ciència i a la societat, perquè ja hem vist que al final no, tot va més enllà, no? La ciència
en el fons el que vol és millorar el món, penso jo, canviar, transformar la nostra societat, i des de les humanitats i les ciències socials especialment, no únicament, però justament som disciplines profundament lligades a la nostra història, a la nostra memòria, a la nostra comunitat i a les persones. I crec que és un valor fonamental, i animar a totes les noies, a totes les joves i els joves a que s'apropin a la ciència, que s'apropin a les humanitats i a les ciències socials, a totes les disciplines, i que ho facin amb, en fi, no sé, amb molta il·lusió, amb seguretat i sent conscients que està a les seves mans, no?, canviar el món, que són les persones del futur, no?, seran les lideresses i líders del futur, i, en fi, que no sé, que m'estoy enrollando mucho. Però per mi aquests espais són gairebé curatius, són, ostres, no sé, sento molt, molt agraïment i molta empenta, no? Penso que jo almenys surto reforçada d'aquesta conversa, i em fa pensar que això, que potser això també és un item a tenir en compte, no? Trobar espais on visibilitzar-nos i on trobar-nos simplement per parlar, no? Per hipotetitzar, per reflexionar, per plantejar millores, perquè entre totes podem. Sí. Bueno, jo agrair a l'Anna, a la Guila, a la Lídia i a la Paloma, que és sobretot perquè sou les científiques referents amb les que volem portar a les escoles, això que deien abans de la coeducació, per anar més enllà a la Marie Curie, no? Perquè estem en un altre moment, i crec que és molt important que sigueu vosaltres la cara, i també agafar el YouTube i veure, no?, i poder parlar amb vosaltres, perquè sou les persones referents que necessiten les noies que vulguin estudiar ciència. Aquesta és la realitat, no? Perquè al final necessitem això de que diem de l'acció quotidiana és la millor manera d'educar, doncs veure's a vosaltres, parlar, compartir com som, veure també gent jove, no? També, no? Jo crec que és molt, molt... Jo crec que és molt encoratjador trobar a millor alguna persona, alguna noia que estigui o que s'ho estigui plantejant, i trobar a lo millor a la Paloma, no? I dir, hosti, una persona molt jove, i hosti, això és capaç, jo sóc capaç de fer això, no és la Marie Curie, no estic trobant referents que en Sonia Chinu, no? Vull dir que pues aquesta Carla, és important. Pues Carla, són molt joves, també. També, no, però ho he posat... La Paloma és viejoven, eh? I, sí? Doncs serà el bar, serà un bar que... És jove, però és viejoven, eh? Doncs allà on està ara... La Paloma. Té un discurs molt, molt, molt ben assentat, i, però bueno, vull dir, per posar-ho, eh? Perquè això també era una cosa a parlar en la xerrada anterior de ciència, que hi havia una diferència de 30 anys i, clar, el discurs era diferent, no? I la realitat de que s'havia trobat aquesta dona científica de 60 o aquesta dona científica de 20 i 30, no?, que era la noia més, no?, la dona més jove en aquesta xerrada, hi havia una diferència generacional, no?, i de referent, suposo, també hi havia alguna cosa familiar, però sobretot és arribar a aquestes noies que hem fet el servei comunitari de centres educatius de secundària, no?, i que us trobi a vosaltres com a referents. Jo crec que això és molt important per aquest canvi, no?, i passar a la pantalla d'aquests científics i científiques antigues, de fotos antigues, d'invents antics que no, jo crec que no, que separen, no? És com la literatura, jo que ho porto una miqueta en el terreny de la generació del 98, la generació del 97, és que et separes més que apropar-te a vegades, no? Per això de jo no puc arribar, no? I està molt, és molt important el que vosaltres feu, i això és el primer any, per això deia que la importància d'aquestes xerrades, no?, i trobades que diu la Marta com a punt zero, almenys en Santa Perpètua, del que volem fer cada any, també recuperar la presencialitat, perquè parlar amb vosaltres i que pugui ser una cosa compartida, un espai, i jo també, no? Aquí està la persona, no? I a mi m'agrada, no? I aquesta inquietud. S'ha tallat un segon, no sé, deies compartint un espai... Bueno, no, un espai presencial, i que espero que en els pròxims anys sí que sigui possible, perquè jo crec que és més enriquidor, i que arriba un moment de saturació a vegades de vídeo, de coses que trobes a la xarxa, de YouTube, d'Instagram, que arriba un moment que col·lapsa i que necessitem la cosa més presencial, perquè ara mateix, si hi ha una noia jove que vol estudiar ciència i acabem la xerrada, a lo millor troba el moment, una vegada que acaba, de parlar un moment amb vosaltres,
saps? Oye, i això també és important, no? Que, és que aquest contacte és molt important. Clar. Jo crec que, ostres, l'Anna apuntava que potser això és el futur també de com s'avaluen els currículums i seria molt important perquè no hi ha professió sense vocació, no? No hi ha vocacions sense referents, no? Sense aquest contacte directe en el que tu veus possible entrar en aquest camp i gaudir-lo, perquè hi ha persones de proximitat també que t'introdueixen, que t'expliquen, que t'apropen, no? I vosaltres que us dediqueu a la recerca sabeu bé que si no teniu uns impactes super papers, super congressos, o sigui, això ho hem anat perdent en humanitats, no? Abans, bueno, un article en una revista més local, no? Però que podia ser un referent dins de la comunitat catalana o, en fi, no? Tenia un valor, no? Perquè també era referent per persones aficionades, per àmbits educatius, potser de secundària, i en canvi ara tot ha de ser impacte internacional en anglès, sota uns criteris que jo crec que s'allunyen del contacte amb la societat, no? I que, ostres, és molt encoratjat. Els reptes estan a peu de carrer. Clar, i de vegades a la ciència, a la carrera científica ens costa, però intentem sempre apropar les nostres recerques als reptes de l'actualitat, als reptes socials, això sempre ho intentem. I pot ser que ho intentem més des de que hi ha més dones, a la investigació, poca broma. I és veritat. Però si d'alguna manera això queda, es fossilitza i es posa al mateix nivell d'importància social, no? I d'impacte que altres accions, ostres, doncs estarem caminant cap a realment processos de transformació, perquè això voldrà dir que és tan prestigiós treballar un projecte educatiu en una escola o en un institut sota el mètode científic i transmetent aquests valors, no? Com anar a un congrés internacional a l'altra punta del món i explicar a la teva comunitat científica, que sovint és molt reduïda, no? Els bons resultats que has tingut, no? I jo crec que pensar en lo social és revolucionari, directament. Crec que és allà on està la possibilitat de transformació i de canvi per les generacions futures. I, ostres, que compartim aquesta mirada, a mi, jo us ho dic, existeixo, m'empodera mucho, perquè, com sabeu, és el que m'apassiona, no? Llavors, ostres, tant de bo siguem capaces, no, de canviar també aquestes estructures mentals, no, de la ciència. I res, ja està. Òscar, sí, ho ha apagat perquè estic conciliant. I llavors, perquè no escolteu la música que té la meva filla per aquí, doncs apago el micro. És Michael Jackson, Res perillós. Llavors, només Anna, Gila, Lídia i Paloma, i bueno, clar, Marta com a companya, doncs una xerrada i una trobada molt interessant i espero trobar-vos en futures, no, commemoracions i anys successius, doncs, i poder continuar parlant. Així que us agraeixo moltíssim doncs haver participat i una gran abraçada, cuideu-vos molt i que agafeu la primavera sense mascareta i amb molta energia positiva. ¿Vale? Des de la microresistència, Anna, sempre. Pues moltíssimes gràcies a tots, Marta, Òscar, per organitzar aquesta taula i les companyes per el nivellazo, la capacitat, la reflexió profunda. Un luxe. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Una abraçada. Gràcies a tu, a tots. Un plaer. Adéu. I a totes les que han vingut. Adéu. Sí, a tothom. Adeu. Moltíssimes gràcies. Adéu, companyes. Òscar, tanques tu la...